Tremendo batal. Vale, ara tornem a Puerto Rico. De la mà també del compositor Rolando, en aquest cas anem a tocar un gènere que es diu La Plena, que és un gènere musical que naix a principis del segle XX en el barri de Sant Anton de Ponce. La particularitat d'aquest gènere també funciona igual, percussió i veus. En la percussió trobem güiro, tres panderetes grans de diferents afinació, seguidor, punteador i quinto. En aquest cas també he fet una adaptació a les tombadores i el quas també, ahí és important. Res més, Plena Linda de Rolando Morales Mato.